On? Aquí, tio, hi ha una platja superxula. Podem anar a fer un piti. Ara, tallem. Molt bé, nois. Vale, iaia? Vinga, vaig bé. Escolta'm, què tens coses a la nevera? A la nevera? No sé, iaia, és que tinc feina, saps? Va, explica'm una miqueta, home, el que fas. Què estàs fent? No sé, coses. Ah, bueno, no m'ho vols explicar, doncs, oi? Bé, a veure, sí que t'ho vull dir, he d'entregar una cosa per dilluns. Ah, ja. Deus anar tard com sempre. Sí. Sobretot moltes gràcies a l'Uc perquè s'apunta a tots els bombardeos que en liem. I el Carlos també, que està per allà, no ha volgut pujar i ens ha fet la banda sonora. I res, i el Pau també, i nosaltres. Ah, i la iaia. La meva iaia no ha pogut venir, però bueno, ha vingut l'avi i una petita representació també. No, que la iaia és un punt clau. Sempre hi és la iaia. La iaia hi és, sempre. ¡Droga! O sea, que la cámara no tiene batería y está funcionando. Y capta el sonido, mira. Dale. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Oh, vaya, parece una lancha de la Guardia Civil. Como esto pase mañana, nos van a pillar con las manos en la masa, Wendy. Diríem que no, tu treus la partida... Hòstia, potser sí, és que això no tinc present. O potser no. Potser sí, vol dir que potser no. Ja tenim dues pizzas fora. Home, clar, que potser no. Però potser no és que potser sí. Però és el moment de... Ell hi entra aquí. Bueno, no cal... Bueno, sí. Que si no, això es pegarà.
Vale, doncs mira, crec que ja està fet. Diria jo. Molt bé, Jo pensava que es veuria... És veritat. Bueno, però vull dir, abans era una muntanya russa. Llavors em vaig obsessionar en l'equilibri. Perdó. Perfecte. No existeix la salvació. Només el canvi. Tio, no siguis així, Vull dir, sigues feliç. No ets feliç? Ja. L'ha perdut. La 30, presa. Sí. Merda. Maria! Acció, Orlo. Espera, aquella dona... Tallem! No sé, pregunto. Plano seqüència. Oh, m'agraden molt els plans seqüència a mi. I el fuet també. Yeah! Què cony estàs fent? Poseu-me reggaeton. Tu, hi ha un vaixell just a l'amanecer, crec. Sí? Ja no el veig. Sí, és una barqueta. Després traurem les veles i mourem el veler. Through the glory of life, I will scatter on the floor, disappointed and sore. In my thoughts I have bled for the riddles I have been fed. Another lie moves over, wild white horses. They will take me away, and the tenderness I feel will send the dark underneath. Will I follow? Tu igual, tota l'estona, mirant endavant. Perfecte, ets poderosa, Berta. No sé si estem des d'aquí, digue-li des del barco.
serà bona, va. Vale, el que porti el timó, molt amagat ja, perquè el plano és preciós. Perfecte. Heu d'anar una mica a l'esquerra. Esteu molt lluny de la bossa. Esteu molt lluny de la bossa. Esteu a 10 metres de la bossa. Núria, mira on és la bossa. Vale, la Berta no hi arriba amb el braç. No, ha de poder arribar amb el braç. Val, després de fer aquest escollim, d'acord? Queda aquest, el d'agafar la bossa 2 i el variceli. O sigui, des de dins no veiem res. El dron va amb vectors, no? És a dir, quan el tinguis paral·lel. Vale, sí, el dron ha d'avançar amb el vaixell. Ha d'avançar a la mateixa hora del vaixell, paral·lel cap a l'esquerra. A la mateixa velocitat. Més a prop. Tot aquí ja veuràs que el motor no va cap a l'esquerra. Vale, ara gira. I ara... Trials give you strength, sorrows give you understanding and wisdom. Depression involves sadness, pessimism, a preoccupation with personal problems, perhaps Plaqueta, seqüència 100, bloc 3, pla 14, presa 3. Enthusiasm for their usual activities. They may become apathetic, socially withdrawn, low energy, chronic tiredness, excessive sleeping, and insomnia are common. Other possible symptoms of depression include poor appetite, heavy eating, weight loss or gain, feeling of inadequacy or worthlessness, anxiety, Estem preparats? Càmera. Pot anar més amunt, David, si vols. Vale, conmigo. Mira de no fer gens de soroll amb el paquet. Vale, plaqueta. Seqüència 7, bloc 3, pla 20, 22, presa 1. 5 i acció! No sé, els diem què és? No, tio, llaura sabran que volem una bossa. Si has dit tu que havíem de saber el que era. Tio, no sé. Acció! Acció! Què hem de fer? Pla 1, presa 4. Tallem. Som-hi. Ah, vale, ja ho estàs gravant? Sí. Voleu una casa? Vale, cridem a la Vero. Summer comes with the summer nights, nights in the sand with the bonfire lights. Lights of gold, the ocean breeze blows, and some lonesome island playing songs. I comencem amb els plans de tall, vale? Que hem de pensar d'on agafem la mà i aquestes històries. Amb el peu de la mà. Do you see those diamonds in the sea? Do you see the waves in the leaves? Do you see the lonesome Benjamin singing his songs to the summer swan? Sí, ara.
Ara. Estic desagradant, això. Què, guapa, eh? Sí, està bé. No, volada, que li ho passar un pla de detalls? No t'hauries de pensar. Deus de gat. 75%. Ja està. Obre una mica el plano. John? Obrir-lo. Aquí. Vale. Puja't amb aquesta mà que acabes d'agafar. Guai, aquesta vibració, perfecte. Torna-hi. Puja. Bé. Aquí. Molt bé. Genial. Molt bé. Ah, exacte. Si faig alguna de torpe, què passa? Passa alguna cosa, Pau? Sí. No passa res. No, eh? No. Preparats? Tornem a fer el general. Vinga, som-hi. Càmera. Moment. 2 i 2. Acció. Ara! No, però és que els filtres aquests són una merda, ja m'ho van dir que no es podien... O sigui, que no anaven bé, per això tenim la diferència que hi ha. Sí, els filtres després per l'atenatge te cagues. És una merda. Què collons dius, tio? O Napoleó? Ara Napoleó? Napoleó... Viva! Sí. Napoleó també va voler envair Rússia. Jo estic a punt. Vale, nosaltres estem a punt, eh? Ja, vinga. Se l'ha subit. No m'he dado cuenta que era ella. Molt bé, doncs ara. Molt guai, aquest plat. Molt tostat. que traen nosotros. És guai. Por eso quería subir yo, que estaba... Vale. Yo que no entenc és per què sí. Vale, càmera. Grabant. Sonido. Grabando. Vale, plaqueta. Seqüència 3, pla 2, presa 2. Acció. Cap al càmping. Tranquil, aguanto jo. No fa calor, eh? No. Vinga, va, queda poc. Queda poquito ya. Doncs a mi m'ha agradat molt. L'última, xavals. Farem això, enfocarem. Huc, ves lent, vale, quan t'incorporis a la carretera, perquè enfocaré. Gravant, so. Gravando. Seqüència 4, escena 3, take 4. Quan puguis arrenca. Vale, una mica de seient, Ok. M'amago. Acció. Què et sembla si parem? On? Aquí, tio, hi ha una platja superxula. Podem parar a fer un piti. Tornem-hi? Tio, què et sembla si parem? On? Aquí, tio, hi ha una platja superxula. Podem parar a fer un piti. Vale, tallem. Molt bé, nois. Hola, mi móvil. La càmera, tu cuidado, la càmera. Ojo, Bueno, deixem els que són joves. Limpia un poco el coche. Presa 1. Presa. To
bé, molt bé. Molt. Tercer dia de ficar-se al mar. Here is my lover, though I haven't met her. I long for her arms and I wish she was here. Her voice is my prayer, she says I'm not alone. I'm safe from all harm and free from all fear. We're holding a blessing, we're holding a monument. Holding and kissing feels like a million. We're holding a blessing, we're holding a monument. Holding and kissing feels like a million. Here is my brother from a different father and a different mother, but my brother all the same. We're here on a journey, unlike any other. But when we're together, life calls us by our name. We're holding a blessing, we're holding a monument. Holding and kissing feels like a million. We're holding a blessing, we're holding a monument.